Núria Caraldó i Villar. Bona tarda. Escriptora, poetessa, haiín, presenta el llibre de haikus i fotografies titulat Mirada del haiku, publicat per Temenos Edicions i escrit en català, per molts anys. Moltes gràcies. Núria, com i quan vas descobrir el món del haiku? Doncs el meu primer contacte amb els haikus va ser fa uns 3 anys. En una biblioteca pública vaig veure un llibre de haikus, vaig estar fullejant i per aquell temps jo sóc treballadora social i treballava en l'àmbit de la salut mental i ja tenia persones amb trastorns de salut mental. I un bon dia, després d'atendre una persona que havia estat una mica dur, aquella de molta contenció, d'una situació de molta angoixa, em vaig quedar com si jo m'hagués impregnat de tot aquell patiment, no? I em vaig sentir com una mica bloquejada. Aleshores se'm va acudir en aquell moment fer un haiku. I realment va ser una revelació perquè vaig descobrir el poder terapèutic que conté la pràctica del haiku, no? En el sentit que la seva estructura breu t'obliga a netejar el teu cap de sorolls i tornar-te en el present. Núria, el llibre és d'imatges i poemes. Com ho relaciones? Bé, per mi la relació que establiria entre l'haiku i la fotografia és el fet que tots dos capten el moment present, allò que està passant en aquest moment. A vegades, quan fem una fotografia, ens pot cridar l'atenció no sé, un reflex entre uns arbres, un animal que corre per un bosc... Sempre la fotografia capta allò que està passant. I el haiku, en aquest sentit, és exactament això. És descriure amb una composició molt breu allò que està passant ara i aquí. Núria, costa molt encabir les 5, 7 i 5 síl·labes creant un petit univers? A veure, hi ha vegades que costa més, hi ha vegades que el haiku et surt com fluid. Tot sigui dir que quan un comença a escriure haikus, també entra, és com una mena de so, que és curiós que et va sortint cada cop amb més facilitat. Hi ha vegades que no saps per què el haiku se't resisteix més, no? De tota manera és un exercici sempre interessant perquè t'obliga a anar a l'essència, no? Això és la meravella per mi central del haiku, no? Per això deia abans que et neteja de sorolls, perquè com que t'obliga a anar el que és més essencial amb aquesta estructura tan austera i tan breu, no?, de les 5, 7 i 5 síl·labes, doncs sí, a vegades costa una mica, però també en aquest treball d'arribar-hi et vas desfent del que és superflu, fins a arribar al mot just. Molt bé, m'agrada la teva definició. D'acord. Núria, que ens podries llegir uns haikus del teu llibre? Doncs sí. Aquí llegiré un que a les fotografies, a les imatges, es veuen aquests camps d'arròs del delta de l'Ebre. I el haiku diu així: amplis arrossars abriguen de corrandes el pas foraster. I a la plana del costat hi ha una imatge d'un arbre, un reflex entre les branques de l'arbre i una drecera amb un paisatge obert, que és de... totes dues fotografies són de Mallorca. I el haiku diu: qui coneix la sort? Arreu brollen dreceres,
possibilitats. Molt bé, m'agrada. Felicitats. Moltes gràcies. Núria Garaltó, et desitjo molt d'èxit i que la teva obra en català arribi a tot Catalunya. I gràcies per compartir-ho amb el canal Dones de Gràcimont Televisió. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me facilitat aquest espai. Moltes gràcies. Molta sort. Finalment.